El projecte Regensol es basa en regenerar les terres hortícoles, no? A partir de l'ús de restes orgàniques llenyoses aplicades amb una fresadora en els primers aproximadament 20 centímetres de sol. Lo bueno de estas prácticas de suelo regenerado sin trabajo del suelo, aparte de ahorrar trabajo del suelo, es decir, horas de tractor y diésel, puede ser 70, 60, 80% del gasto de tractor, la fertilización nitrogenada que no aportamos, es que siempre las cosechas son buenas, no hemos tenido problema ahora de crecimiento. Un suelo regenerado permite un mejor enraizamiento de las plantas, los cultivos. Esto permite un aprovechamiento mejor de los recursos del suelo, tanto de agua que de nutriente. He incorporat el projecte Regensol perquè ja fa anys que a l'hora de llaurar, sobretot per preparar plantacions d'hivern, et trobes en una situació de molta sequera i que acabes erosionant el sol i llavors crec que s'ha de trobar alternatives per reduir la llaurada. Busquem la manera de perquè no hi hagi tanta compactació i a més puguem treure algun rendiment mentrestant. Nosaltres ens hem apuntat al projecte Regensol perquè vam veure que era una oportunitat de tornar a posar vida dintre de la terra, fer un equilibri i per compensar, diguéssim, totes, tornar, diguéssim, abans com estava. M'he decantat per aquest projecte perquè quan me'n vaig assabentar la veritat és que em va semblar molt engrescador i molt interessant. És una manera de recuperar els sòls que estan bastant degradats i no solament físicament sinó biològicament i una aportació massiva de matèria orgànica doncs em va semblar molt interessant. Ara l'any passat em vaig engrescar amb el projecte de la Regensol perquè nosaltres en aquests moments els que estem fent horta intensiva som molt dependents dels excrements dels animals per poder regenerar les nostres terres i alimentar-los per totes aquelles plantes que extraiem d'aquelles terres, perquè una agricultura intensiva tinc que posar, no? I llavors sempre tenia aquella por de ser tan dependent dels sems, de les merdes, literalment, dels animals, no? I el projecte Regensol era poder regenerar aquestes terres, poder-les alimentar, no depenent dels animals, sinó depenent d'unes podes, d'unes podes que són uns excedents que tenen els ajuntaments o altres entitats, com poden ser empreses com els càmpings, que per ells són residus, que a més ara ja no es poden cremar, i per mi seria nutrir els terres, no? Per l'altre costat, és un sistema, un cercle tancat, no? Aquí ens podem ajudar entre tots, ja en municipis, ja en espais agraris, com el de la Baixa Tordera, amb ajuntaments que tenen unes podes, que per ells són unes deixalles, per nosaltres seria una gran meravella per poder regenerar les nostres terres, i llavors ja un vincle de la proximitat, no? És fer entendre a totes aquelles persones que ens envolten, que són consumidors dels nostres productes, ciutadans en peu que no són pagesos, que vulguin menjar les nostres hortalisses, puguin alimentar-se d'unes hortalisses que s'han alimentat d'unes podes que han tingut els seus parcs, les seves avingudes, no? Els seus municipis, no? La meva opinió respecte a aquest projecte és que és molt interessant. Si ho anem fent a poc, paulatinament, els diferents pagesos, en les diferents explotacions, amb les parcel·les, cada any reservant una part de la nostra explotació per anar incorporant restes de poda, podem millorar, amb vistes a llarg plaç, evidentment, sense perdre la producció. Crec que qualsevol projecte de recerca que vagi encaminat a ampliar el coneixement respecte a la fertilitat i la regeneració de sòls, crec que en aquest moment és necessari. Llavors, el projecte de Regensol, en aquest sentit, és un projecte que va encaminat en aquesta línia. No vol dir que sigui l'única manera de regenerar sòls ni la millor, però al final és una manera més de fer-ho que llavors aporta coneixement i després en cada context doncs, ja es valorarà quina és la millor manera, no? Yo creo que hace falta herramientas. Bueno, herramientas después del sistema de riego, que no hace falta mucho aquí, y la agua. Es el principal. Y bueno, y después la poda, para traer aquí la poda, no trae con camión. Entonces, para escamparlo, no tenemos dificultades. Ahí hay otro punto, factor que no facilita mucho.
el proyecto al principio no me encajaba, pero cuando formaron grupo iba dando informaciones, yo me parecía bien. Y es interesante, he aprendido cosas que no lo sabía. Y siempre estamos descubriendo cosas nuevas. Fa molta il·lusió veure com es va. Amb 4 mesos ja s'ha regenerat el sòl i esperem que amb aquests 3 anys de no llaurar el terra, doncs que es pugui recuperar i ser més resilients amb el canvi climàtic i poder més acumular més aigua i més fertilitat del sòl. Els aspectes positius que ha portat el projecte, la veritat que nosaltres ja hem introduït maquinària nova, com la pala abonadora, que ens ha ajudat molt a escampar tots els restos de poda i fems. I hem fet un canvi amb les parcel·les, que tot fèiem amb coixinata en biofilm, en plàstic biodegradable. I a partir del carbomoniato va ser el punt d'inflexió de provar de fer uns bancals elevats amb un encoixinat vegetal i treure plàstics de la nostra finca. Para nosotros es... Bueno, es como muy positiva. Llevamos creo que unos cuantos años poco trabajando con el BRF y este año pues teniendo apoyo de la universidad o de especialista en el tema, pues nos ayuda muchísimo. Creo que sobre todo, quizás no tanto en la producción en sí del primer año, pero sí como experiencia para la agricultura y esto ir introduciendo en todo el campo. Lo único que tenemos dificultad es conseguir la materia prima. D'aquí un mes ja farà gairebé un any, realment estic molt content. I no és que m'estigui plantejant si continuaré o no, sinó no, és que ja fa 2 mesos que vaig anar un altre cop en el càmping que em va subministrar aquests flocs per allà si tornàvem a fer la mateixa operació que l'any passat perquè no m'enquedís molt els costos d'aquesta fusta triturada, no? Per tant, claríssim que aquest any torno a repetir. L'administració, consells comarcals, ajuntaments, ens haurien d'ajudar, sobretot també amb els restes de poda, perquè ens està costant molt trobar el material vegetal i crec que necessitem una ajudeta. No volem la pagueta per seguir vivint, sinó el que volem és ser més efectius i més eficients i més competitius. I tot això doncs, necessitem doncs, un cop de mà perquè, si no, d'aquí 4 dies no quedarà pagesia ni a la comarca ni al territori. Ara deixarem de llaurar i començarem... Bueno, hem començat amb els espinacs i darrere hem d'anar fent una rotació. I el repte que es planteja és el control de l'herba. Llavors necessitem recursos o propostes per fer aquest control de l'herba sense llaurar. Que aquest projecte tingui continuïtat, jo crec que convindria primer garantir el subministrament de la fusta i després s'hauria d'aconseguir la maquinària necessària, si pogués ser compartida, suposo que hi haurà pagesos que podran pagar, però els que són petitets doncs no podem, doncs la màquina necessària per poder repartir la fusta pel camp. Llavors, si és així, doncs jo crec que té futur aquesta idea. Aquest projecte, la mancança que té principalment és tota la maquinària que hem d'utilitzar per fer aquesta nova manera de treballar els terres, no? Teníem unes màquines que no s'adapten a aquest projecte i aquí és on realment s'haurà de treballar a fons de primer com incorporar tota la resta de poda que fiquem a l'inici d'aquest projecte, com incorporar-la al terra, perquè ens va costar força, amb la fresadora va costar molt, i després la tercera fase del projecte, com les podem aturar, frenar-les, per tornar a sembrar un altre cop perquè no ens sigui una competència massa directa, no? Estamos en vía de generalizar la accesibilidad a los restos vegetal con un CN alto, con mucho carbono, para los compañeros, para mí, y que sean de calidad, sin impropio, plástico o piedras, y baratos y disponible en cantidad para ir regenerando cada vez más superficie. Yo creo que el carboniato, la poda, es una materia orgánica muy buena para nosotros. Creo que tenemos que ir por este camino, haciendo piña entre todos los actores que queremos, digamos, mudar un poco de la agricultura como hemos estado haciendo hasta ahora. Echar para adelante, que creo que es uno de los futuros de la agricultura, es esto. Mira,
Aquí veureu el primer pèsol del el carbo pèsol, que me'l vaig a menjar. Un goig, aquests pèsols, que estem a mitjans de febrer i ara ja, boníssim. Jo animaria a la pagesia a anar introduint aquestes maneres de fer, introduir material vegetal, perquè tenim uns sòls molt pobres, necessitem matèria orgànica i aquesta iniciativa és superbona i encoratjadora. Endavant! Sí.